visiblement mancada de paraules. La meva gent no creix amb prou desimboltura. El temps transcorre lentament al poble. A l'hivern vora el foc i a l'estiu pels carrers sorollosos. Un any viscut és un any més i prou, i cada gest ha estat repetit dotzenes de vegades. És clar que encara hi ha gent que parla del progrés. Pels cafès, el diumenge a la tarda en sortir del cinema. Però ben un matí s'acompleix el progrés i es pot dir que ningú se n'adona, perquè el neguit i el desig es refreden posats al bany maria de l'espera. Els desenganys són un farcell que tots portem de mala gana. Germans, a l'ombra magra dels somnis envellim i ens vetlla la fredor de les estrelles.